Això era un poc un dibuix que fa temps tenien com a reflex del que se va aconseguir la mobilitat segura, sostenible i saludable. I després, un poquet, la idea és que tenim que canviar el model de transport, el model de mobilitat, perquè jo recordo que quan anava des de Cama Mare, que està on està Telefònica en Sueca, fins al Col·legi de Lluís Vives, que vaig fer la EGB, anàvem en bicicleta o a peu, un trajecte que podia ser això, de 10-15 minutets, i això des de fa 40 anys fa que sí, més o menys, el primer BGV ja farà 40 anys aproximadament, ha canviat totalment i ara te vas a les portes dels col·legis i el que veus són uns 100 busos de cotxes del públic. En aquest aspecte és millor tornar enrere, volem que el carrer siga dels xiquets. Fraga dia que el carrer és millor i aquestes coses, però no, el carrer té que tornar a ser dels xiquets i també després dels adults. Llavors tenim que canviar això perquè si no tenim unes xiques que fan menys activitat física, n'hi ha més d'això per trànsit perquè hi ha més mobilitat en vehicles motoritzats i estem tenint problemes ja en xiquets de sobrepès, d'obesitat, de diabetes, del colesterol alt, en xiquets ja menuts, i això és perquè no se menegi el suficient. Llavors tenim que canviar aquest model de mobilitat. Un poquet, si agarrem més el cotxe, tenim més d'això per trànsit, més discapacitats, és un poquet el canvi de model. Ahir havia ficat un munt de coses més perquè més cotxes, més elements motoritzats provoquen el canvi climàtic, off de calor, malalties infeccioses, el virus Zika, no sé què, tot el que estem fent al final està repercutint en la salut global i en la local del nostre poble, perquè el nostre poble és un poc meu per això. Llavors tenim que pegar-li una volta a això. Tenim que... Tot això és per això, per a reduir les lesions per accidents de trànsit, per a incrementar l'activitat física, per a reduir la contaminació, per a que els nostres xiquets i nosaltres també no ens aïllem allí en l'smartphone, en la PSP, en la Play, sinó que siguin un poc més al carrer, per favor, que així tenim en principi bona plaça de l'Ajuntament, bona estació de tenim puestos on poder eixir d'aquest aïllament, que augmentem les xarxes socials, però no les xarxes socials d'ara, perquè ara quan dius xarxa social estàs pensant en Facebook, Twitter, WhatsApp, no sé què, i els que venim del món sanitari sempre hem entès xarxa social com els veïns, el barri, no les xarxes socials que han canviat la terminologia i ara tenim que, quan fiquem, si els xiquets, com comentaves, arriben a l'escola a peu, coneixeran un poc més l'entorn, coneixeran les tendes que n'hi ha, coneixeran un poquet tot allò que envolta el col·legi. L'últim punt parla de la reducció de les desigualtats socials. Pot ser que això millor per a ciutats una miqueta més grans, pot ser que les persones que estan en una situació socioeconòmica pitjor tinguin més dificultats per accedir a certes coses. La situació de Sueca es prou equilibrar entre la població i a lo millor aquest punt així no seria tan important. Què poden suposar els camins escolars? Tenim que fer els xiquets una miqueta més autònoms, perquè si el que comentaves del e-bus, el bus a peu, els dona
aquestes experiències de mobilitat, d'anar per el carrer, de conèixer el seu entorn, de fixar-se una miqueta més on estan els passos de vianants, on estan els semàforos, on estan els perills, perquè a vegades en aquest treball que fan a l'escola els xiquets fan donar compte inclús a les autoritats que hi ha un pas que és una miqueta massa perillós. Llavors tenen que treballar aquests aspectes. Després estem fent educació en mobilitat sostenible, estem regulant d'alguna manera el trànsit, no hi ha aquests impulsos que estem parlant, estem millorant aquesta accessibilitat a l'entorn escolar i al final el que comentàvem, aquesta convivència entre comunitat educativa, ahir fica barri seria entorn del col·legi. En barri està més pensat per a ciutats més grans, però fa que els xiquets que tenen aquesta escola coneguen un poc també l'entorn que envolta. Encara que visqueu, per dir alguna cosa, a l'altra part de la carretera i porteu així els xiquets, que n'hi haurà algun únic, me pareix. Correcte, no hi ha cap problema. Doncs està bé que coneguen la zona on viuen i els voltants de la zona on passen els xiquets un munt de vegades. Així estem preocupats per el tema del sobrepès i l'obesitat, és el que us estic comentant. Estan apareixent ja malalties cròniques en xiquets massa menuts. Tenim que lluitar contra el sedentarisme dels xiquets i dels adults. Així ara estem centrats en els xiquets i les xiquets, però també dels adults. Tenim que apostar per l'autonomia dels xiquets i tenim que, no sé dir si reduir o acotar el temps que utilitzen en les noves tecnologies. Sé que serà un treball molt complicat, però al final tenim que reduir el temps que dediquen a les noves tecnologies i que facin alguna activitat física. Això són unes dades que no es veu bé en la imatge, perquè el cotxe no és un Ferrari, sí que és un Ferrari d'aquesta rosa, però està com un poquet inflat en sobrepès, perquè quan més si utilitzem tant el cotxe al final fem menys activitat física i el que són el percentatge d'obesitat, en aquest cas és d'adults, s'incrementa i els xiquets passa el mateix. Si no ens espavilem i fem alguna d'activitat física, podem entrar en certs problemes. El que tenim que pensar és que podem canviar la situació, que no, això pareix que és difícil, però ja s'han tingut experiències en la comarca, sobretot en l'Alcúdia, però s'han fet coses en Carcaixent, s'han fet coses en Benimuslem, un poble que està més proper d'Alberí, que és una cosa supercuriosa. Com vaig de temps? Era fins a les 6, sí, són les 4, però fins a quina hora és? En Benimuslem, un poble que, conto un cas curiós de Benimuslem, perquè és algo que al final t'emociona. Quasi tot. A veure, imagineu-se, Benimuslem és un poble que no té policia local. El poble xicotet té un agent de, no sé exacte el nom, ara no me'l sé, no m'eix, és un agent que fa però no és el policia local, és un pescador que està a ja no sé el nom, i llavors resulta que quasi tots viuen en una banda del poble i el col·legi està allà. I allí hi ha una supersenyal d'un pas elevat. Un pas elevat que hi ha algun policia local. Així mateix ho dic, així que no passa res. Però si n'hi ha algun que permeta la broma. Hi ha alguns que diuen que els passos elevats és un policia local trobat en terra. Ara que estan en algun conflicte, perquè jo manté la situació que hi ha una senyal en el pas elevat. Però jo que passo unes vegades per allí perquè vaig
a visitar centres de salut de la comarca, estava la senyal, però el pas no estava. Una cosa increïble, aquestes coses que ens passen. Pues en el treball a nivell de mobilitat del col·legi de Benimuslem, els xiquets, diguem, feren l'escrit, que fiqueu això d'alguna manera, els ajudarem a fer l'escrit d'arribar a la Diputació, en el recolzament de l'Ajuntament, del col·legi, de tota la comunitat educativa, incloïts els xiquets, perquè al final és que passaven tots els dies sense això elevat, que no estava la senyal, però no estava tot això, i estaven passant tots els dies, aquí passen uns quants coses. Al final, en aquesta situació s'hi va poder canviar gràcies a la comunitat educativa, mares, xiquets, Ajuntament, i al final la Diputació que era responsable, al final va fer això i estan creuant la part on viu la gent al col·legi d'una manera més segura. És una xicoteta anècdota que va aconseguir que els xiquets passaren més segurs perquè havien hagut alguns incidents en la zona i al final ho aconseguirem. Al final és això, que se pot canviar la situació, que tenim que lluitar perquè canvi aquesta situació per llevar de damunt aquestes malalties que estan relacionades amb la contaminació, per donar-los autonomia als nostres xiquets i xiquetes, perquè baixi el sedentarisme i la sobrepresionitat infantil, i de passo la part dels adults que ens pertoca. Així parla de la soledat i l'aïllament, i després, al final, tenen que ser al carrer. Com diu ahir, els carrers són per als xiquets i les xiquetes, i el que tenim que fer és, en aquest cas, tornar 30 anys enrere, perquè els que tenim un pelín més d'edat hem jugat en el carrer, hem anat a escola a peu, en bicicleta, i en algunes coses tenim que tirar enrere perquè allò n'hi ha menys sobrepès, menys obesitat, n'hi ha menys cotxes, és cert també, però si al final, quan els xiquets van a l'escola, van a peu en bicicleta, veurem menys cotxes circular, menys problemes de trànsit, menys accidents, menys embussos allà al proper de l'escola, perquè a vegades passen les escoles i dius, però si el temps que he perdut a deixar la xiqueta a l'escola i l'embús és quasi el mateix temps del trajecte si l'hagués fet a peu o en bicicleta. Però al final pot ser que això ho veieu com algo utòpic o difícil d'aconseguir, però si altres pobles de la comarca ho han aconseguit, dius, sueca per què no? Tenim com hem dit en els exemples de Carcaixent i de l'Alcúdia com a pobles de referència. L'Alcúdia és un poble més menudet de Sueca, no sé si són 12 o 13.000 habitants, té 4 coses i un institut. A Sueca, crec que ara no recordo si hi havia 10 col·les avui. Així en el cas, és que jo soc de secundari, Sueca, Almareny i Perelló, en total són 10, no? És que tinc el llistat i alguna vegada no me'n recordo bé, però comptant tot Almareny i el Perelló són 10 col·les, és un poble més gran, però bueno, comencem per este col·legi i anirem fent. Però després vaig a... És un poquet reincidir en el de l'autonomia dels xiquets, perquè moltes vegades els protegim un poquet des del compte, tenim que fer aquests camins segurs, però tenim que dissenyar-los perquè siguin segurs. Després, en el que és el bus a peu, sol haver un responsable, diríem el conductor del bus a peu, o sigui que van els xiquets, com comentava, però sol haver un responsable de tots aquests xiquets que van des de diversos punts cap a l'escola. Això ja ho havia treballant-ho. Jo llanço idees que potser tenim un altre exemple, és que intento donar exemples per a que veieu que es pot aconseguir i
que n'hi ha molta gent que participa. En un col·legi d'Alzira, el que acompanya el bus és un responsable de menjador de l'empresa de casa ell. Això és una cosa que negociaria l'associació de pares i mares, imaginen el càtering que com a complement també a la teva llavor en el menjador escolar, pensem que un dels monitors responsables podria ser el que pugui exercir aquest paper, arribar a un acord i el conductor per tota la manera que sapeu que en aquest cas era un dels responsables o una dels responsables del menjador i s'estableixen moltes alternatives de pot ser això, pot ser una persona voluntari o un jubilat, algun iaio d'algun dels xiquets que havia de portar a tots els xiquets cap a l'escola i així a la persona aquesta major en ganes li donem una activitat que l'ompli. Al final hi ha que buscar això. Sí, hi ha moltes experiències, per exemple al Regne Unit, que això està molt treballat, allí són les persones majors que són voluntàries les que fan tot això de portar el bus a peu. També són voluntaris, així per exemple tenim a la policia local davant de cada escola. Allí són propis voluntaris majors que estan, o sigui, no és policia local, sinó que van en les veus en el xaleco groc i regulant el tràfic i tot el món fent els cascos i ponen tipus protecció civil, però els grans són persones majors que són voluntaris i estan fent tot aquest treball. A mi la idea de les persones majors, dels nostres iaios, me pareix molt bé, perquè estem donant-los una possibilitat més de que siguin, ho són, però els donem una oportunitat de que siguin més útils encara a la societat. I a vegades, sense voler, pensem que perquè tenen 65 o 70 anys no són capaços de moltes coses, sense voler, no vull dir que ho feu vosaltres, però tenim que, si estem pensant en els xiquets, pensem també en les persones d'anys acumulats, no m'agrada que l'edat avançada, sinó d'anys acumulats, que tenen molta experiència i moltes vegades s'ofereixen ells perquè són persones responsables i poden fer tot aquest tema. Així venia a dir això, adquirir autonomia, conèixer el barri, xiquets i xiquetes més actius i crear aquesta seguretat, aquesta confiança per anar treballant aquest tema. Igual he pegat moltes voltes i he ficat ahir com a 5 punts fonamentals. Jo me repetís molt, ja ho sé, però soc matxacón per a que vos arribes. Si voleu preguntar alguna cosa i tallar-me m'interrompiu, si no esteu d'acord o teniu una idea que jo no transmeti i vosaltres la teniu en el cap, solteu-la, perquè al final és per millorar. Pilar i jo sabem algunes cosetes, però segur que hi ha alguna cosa que ens podeu. És que m'està donant la sensació que estic parlant jo i que si no m'interrompiu jo no estic content. Doncs és una visió i si alguna cosa penseu que no esteu d'acord, la podeu dir. Algunes idees és vàlida perquè si no millorem les coses. El tema de salut és el que he comentat. Volem que els nostres xiquets i xiquetes no tinguin sobrepès, obesitat, diabetes, i si no els fem menjar la cosa pot ser complicat. Si fem que se menegen, seran xiquets més saludables i faltaran menys a classe. Després us explicaré que hi ha un estudi, un treball que indica que si els xiquets de bon matí fan aquests 15 o 20 minutets anant, després quan arriben a l'escola estan més atents i prenen més que si agarren el desdejuni a lo ràpid al cotxe, a un pim-pam. Aquesta situació, diguem, de més estrès no ajuda a l'aprenentatge. Com ha comentat Pilar, els camins que se tenen que dissenyar finalment tenen que ser segurs i això ens ajuda també la policia local, que té més experiència en aquests temes.
volem que vagin a l'escola a peu, per oferir llocs més segurs. Ja hem parlat de la contaminació i després del tema de la comunitat, que fa que n'hi hagi un vincle més entre la comunitat educativa i el barri. Això era una espècie de resum del que estàvem comentant. Això és un estudi que fan en xiquets de l'esquerra. Això és l'activitat cerebral, per fer així un resum, i el d'ací és que van en el cotxe tranquil·lets, mal baixen, no sé què, no sé quantos, i el de la dreta és després de 20 minuts caminant. Entonces, el que ve a dir, la diapo, no sé què fiqui ahí, la diapo té algunes fases que no són del nostre sistema educatiu. Perdoneu el de major probabilitat de tenir una A en matemàtiques o en anglès, la A és l'excel·lent en els sistemes anglosaxons, i he agarrat una diapo per recalcar una cosa, però sí, al final te diu 20% major probabilitat d'obtenir una A en matemàtiques o en anglès. Vol dir que, finalment, després d'estar 20 minuts caminant, quan arriben a l'escola estan més actius per a dependre. No entrem en disquisicions d'hiperactivitat, estan amb la ment, amb el cervell més obertet per a poder dependre de tot allò que els diuen els professors. I al final realment és això, volem un model de ciutat que canvi significativament. Ahir explica que com més temps passem al carrer, més activitat física fem i menys problemes en salut tenim. I bàsicament, així, el que jo volia que me diguéreu és si teniu alguna por de que els vostres xiquets vagin a l'escola a peu o en bici, en el format de bus, això no és que paren com hem fet ahir, passa la diàloga, que no llegim res. Teniu, és un canvi significatiu, perquè jo he arribat, ho he aprofitat i he anat cap a mare, i dic això que jo he aprofitat que m'he tornat de tantes, també per veure si hi ha els professors nous. Sí. Vaig interrompir-te. Clar, sí que me dona por, per exemple, no me dona por que el xiquet vaig a l'escola, perquè la xiqueta ja és mature i tot anant perfectament, però el xiquet de 9 anys i sí que podria, per exemple, a la casa d'un tio que fa la psiquiatra, aniria a peu, però me dona por, saps per què? Per la gent. Perquè hi ha persones pel carrer, últimament, que són persones que fan por, que són amigos. Entonces, el tema del responsable de l'EBUS juga a aquest paper. I per això volia parar un poquet i que parlarem amb vosaltres. Al final, si heu fet aquesta interrupció, m'alegre que això t'ho digueu, no? Sí, és cert. Això, fa aquests 40 anys, aquesta por no la teníem ni els xiquets ni els nostres pares. Anàvem amb més tranquil·litat pel carrer. Passaven coses també, però anàvem amb més tranquil·litat. Jo crec que una de les responsabilitats del que guia a tots els xiquets, siga una persona, el iaio d'algun dels xiquets, que vol ser el iaio o varios iaios, no igual, aquesta persona adquireix una responsabilitat de portar-los i de vigilar aquestes situacions. Algunes vegades, inclús, alguns pares/mares també poden jugar aquest paper d'anar en el grup de xiquets